Que què? Que un general de vicepresident? Tant hem endarrerit l'hora que ens ha fet retrocedir en el temps més de 80 anys? Que diuen que coneix el territori. Doncs mira, no. Qui coneix el territori són els geògrafs, els biòlegs, els enginyers agrònoms, en fi, la gent de ciència. Un militar no pot conèixer el territori, com a molt conèixer els mapes cartogràfics de l'exèrcit, que diuen que són molt del detall, però també s'ha de dir que no respecten sovint la toponímia nostrada. Escolteu, si el conseller Estrela ara és un general, això no vol dir res més que ens hem estavellat ideològicament, socialment i políticament, a més d'haver perdut el nord. Com diria Jack, on vas amb les banderes i els avions i tot el cercle de canons que apunten al meu poble? Mira que hem dit vegades que les ponentaes no porten cosa bona al nostre país.